Rafael, això... El senyor Rafael, oblides, això ja està decidit i no ha de dir res a ningú. Que a vostè no li agrada Glòria no és motiu per a parlar així d'ella. En ma casa em donaràs lliçons. A mi m'agradaria saber, i no és demanar massa, per què Júlia no va anar divendres de vesprada a la fàbrica. A ti, Josep, t'ha fet perdre la xaveta esta dona. Pare, jo crec que té raó. El que t'asseguro que no faré, i això t'ho jure per Déu, és deixar prenyada ninguna més. Ara diu que ella ha pagat l'hospici per al xiquet i també uns diners de més per a quan tinga l'edat. Ella! Júlia, jo així no sóc ningú. Bé, sóc la teua criada. Però si mai ho necessites, si vols parlar, ja saps que estic així. Per a tu. No sé. Per nosaltres dos. Salut. Salut. Avui estàs preciosa. El dia 6 d'agost, a les 22:30 hores, al Teatre Romà de Sagunt, Júlia, d'Isabel Clara Simó. Entrades al web de Sagunt a Escena.